Gracias, señor alcalde. Muy bien. Señor Cazorla. Fa 4 anys, i ara és el vídeo que està rodant per internet, un diputat, el senyor Blasco, dia sinvergüenza, li dia sinvergüenza a esta diputada, que estava recriminant-li el que ara judicialment han condenat al senyor Blasco, que era robar-li els diners als xiquets que tenien sida en Àfrica, en Nicaragua, i gastar-se-lo en cotxes de luxe i en aparcaments en València. Aquesta és la imatge que quedarà per a la història, els diputats del PP aplaudint al senyor Blasco mentre li dia sinvergüenza a Mònica Oltra. La següent imatge que tindran vostès, el senyor Blasco entre reixes, esperem que sigui el primer polític que pague, esperem, almenys el meu desig, que pague per les canallades que ha fet el Partit Popular en la Comunitat Valenciana i concretament este conseller. El senyor Cotino és conegut, entre altres, ha saltat a la fama per el programa Salvados i per la seva actuació en el tema de l'accident del metro. Fa una setmana, el senyor Olivas, també del Partit Popular i expresident de la Generalitat Valenciana, ha sigut imputat en un cas de blanqueig de diners de la família Cotino. Jo lamento molt que vostès vagin a votar en contra a aquesta moció, que el que intenta és que altra volta el govern valencià quede en una imatge, llevant la condició de diputada a una representant del poble valencià, que s'ha distingit precisament per posar en evidència aquesta corruptela. Que les maneres són extremes i exagerades és perquè la corruptela del Partit Popular en la Comunitat Valenciana i en el govern valencià són extremes i exagerades. I se pot ser educat, molt educat, i quan uno és molt educat té que saber quan s'ha de ser maleducat. I en algunes persones s'ha de ser maleducat i això forma condició de les persones educades. I és en el cas que estem. El senyor Cotino aplica el reglament de les Corts d'una manera parcial, perquè en aquest mateix reglament que vostè ha llegit, podrà llegir també que l'absentar-se repetidament de les sessions de les Corts, com fan alguns diputats del seu partit, entre altres un altre expresident, el senyor Camps, també se mereix l'amonestació i aplicar-li el reglament que no se li ha aplicat. Vull dir en això que puc reconèixer que les formes de la senyora Oltra són excessives, però està molt justificat perquè la corruptela que denuncia també és excessiva. I per això mantinc aquesta proposta i li demano que la voten a favor per a que dins de 4 anys no tingués vostès el problema del senyor Cotino condenat per alguna d'aquestes coses que acaba de mencionar i la senyora Oltra estarà en el Parlament perquè pot passar com en Sant Joan, que aquesta sexta força política en este poble ha multiplicat per 5 els vots de les eleccions europees i pot multiplicar per 2 o per 3 les següents en les autonòmiques, que són les eleccions naturals d'esta força política. Moltes gràcies. Molt bé, senyor